watching our love hang by a thread. So please, please let me grow old with you. After everything we've been through, what's left to prove? Hola, què tal? Salutacions a tots i molt bona nit. Benvinguts una setmana més al programa d'avui dijous 23 de juliol. Com ja es van anunciar la setmana passada, esta nit emetrem íntegrament el ple extraordinari que es va celebrar ahir ací en el Saló de Plens de Riba-roja del Túria. Per primera vegada, la Càmera de Riba-roja de Túria va estar ahir en este Saló de Plens per a que tots vostès, tota l'audiència de televisió local de Riba-roja del Túria, pugui veure esta nit tot el que es va parlar ací, animatge en el ple extraordinari. Ara, com sempre, passarem a més d'espai i la setmana que ve continuem amb més programa d'actualitat, reportatges i notícies del nostre municipi de Riba-roja de Túria. Primer punt, donar compte de la renúncia de la Conselleria sol·licitada per Beatriz Quevedo Sánchez, que pertenece al PSB PSOE. Te la palabra. Bueno, buenas tardes a todos. Nada, dar cuenta de la renuncia de nuestra compañera Beatriz Quevedo Sánchez por temas profesionales. Y bueno, desde aquí desearle mucha suerte en la etapa profesional que emprende. Y si algún concejal quisiera hablar con ella personalmente de este tema, ella está abierta a hablar con cualquiera de ellos, sea por un tema profesional. Ya va a empezar el MIR en Elche y le impedía cumplir con su labor de concejal. ¿Alguna palabra? Seguim punt. Presa de possessió del concejal don Rafael Gómez Sánchez, que pertenece al PSP PSOE. Té la paraula. Bueno, pues este punto es un poco en correlación al anterior. Nos deja a Beatriz y en su lugar toma posesión del cargo nuestro compañero Rafael Gómez, perteneciente al PSPV PSOE. Ahora te da la palabra al secretario, por favor. Pues ahora se procederá al juramento o promesa por parte del consejero que está en el público. Prometo por mi conciencia y honor cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal del Ayuntamiento de Riba-roja de Túria con lealtad al rey y respetar y hacer respetar la Constitución y el Estatuto de Autonomía de la Comunidad Valenciana. Una etapa y que treballe molt pel seu poble, que segur que ho farà. I passem al següent punt de l'ordre del dia, que és acord relatiu a la retransmissió per televisió de les sessions plenàries. Té la paraula José Luis López. Sí, bona vespre a tots. Bueno, com bé ha comentat l'alcalde al principi del ple,
Per primera vegada s'està gravant la sessió plenària i demà dijous, en horari habitual, serà retransmesa sempre quan aprovem aquesta proposició que duem al ple, que bé, que és, està un poc en la línia, un poc prou en la línia d'allò que hem estat nosaltres demanant durant 4 anys. Ja fa 4 anys se va fer que ja se va retransmetre per ràdio un acord plenari que estigui molt bé en aquella època, i nosaltres sempre hem demanat que se retransmetera per televisió. En aquest cas és el que duem al ple. En principi s'emetrà en diferit, més endavant veurem si les opcions de fer-lo en directe són possibles en quant tècnicament. Per tant, l'únic punt en aquest cas és gravar i retransmetre per televisió les sessions plenàries que celebra aquest Ajuntament, salvo en el que pugui afectar a la intimitat de les persones o als assumptes que per llei tinguin caràcter de reservats. Tot allò amb efectes immediats. Paraules? El Partit Popular. Bueno, bona vespre a totes i a tots, i bueno, dir que anem a estar d'acord en esta moció, i tan sols dir que en altra ocasió qualsevol medida que se prenga, pues agrairíem que, com crec que inclús se va dir en la comissió informativa, se convocarà el Consell de Mitjans de Comunicació, ja que és un consell que ja existeix. Vale? Entenem que pugueu tindre pressa en fer-ho, però bueno, tal vegada una altra medida que prengueu, pues que se consulte per lo menos al Consell. De tota manera estarem d'acord i creguem que és una bona medida. Gràcies. Les paraules, Rubén, que diu el Rocho Pot. Bueno, buenas tardes a todos. Efectivamente, hace poco más de un año, 4 perroflautas del 15M empezaron a grabar los plenos aquí, en el Ayuntamiento de Ribarroja, y fueron en ese momento pues parados, o intentar parados, para que los plenos se hiciesen público. Hoy hemos llegado a un nuevo pleno y se ha conseguido, pues, que entre todos vamos a aprobar que esto se pueda hacer para adelante. Pues nuestro agradecimiento a aquellos 4 perroflautas del 15M que consiguieron grabar aquellos plenos, y que de aquel movimiento pues ha llegado a esto. Muchas gracias, y también queremos hacer constar que en la retransmisión, a ver si es posible, en ese consejo, que sea lo más igualitaria posible, y también que se pueda realizar por streaming, en directo, y lo que sí que se puede hacer seguro es subirlo a YouTube. O sea, que eso no requiere nada especial para poder hacer. Entonces, hay gente que en este pueblo no puede ver la televisión, y yo creo que sería una buena manera de llegar a ellos poniéndolos también en los canales que existen en las redes sociales. Muchas gracias. Antes de pasar ninguna paraula, bueno, dir al públic que més allà de les emocions que entenen, que hem de respectar les formes i no interrompir el debat plenari. Alguna paraula més? La paraula, José Luis. Sí, jo un poc en contestació, Maria José, el Consell de Mitjans de Comunicació, si no n'hi ha cap problema, se convocarà la setmana que ve. No s'havia convocat abans perquè una de les persones més importants en el Consell, que en este cas és Alejandro, pues estava de vacances. La meva intenció era haver-lo convocat la setmana passada, no ha pogut ser. Celebre que ara pues, puguem, i sabem, és compromís d'esta regidoria que se va periòdicament se va a convocar el Consell de Mitjans de Comunicació, com no pot ser d'altra forma. A més, és la nostra intenció, com bé dic. En quant a l'streaming, contestant un poc a lo que diu Rubén, l'streaming necessita certes necessitats tècniques per a fer-se. Entonces és una qüestió que estem duent en estudis, s'està estudiant i se va dur endavant, perquè és la intenció de més d'esta regidoria i d'aquest grup de govern. I en quant a YouTube, per supost, se prenem nota i se pujarà a YouTube, si pot ser esta nit, i si no, pues demà a primera hora. Gràcies. Paraules? Passem a votació. Vots a favor? Abstencions? En contra? Queda aprovat. Següent punt. Acords que
en relació a la modificació de la base 24 i la disposició adicional primera de les bases d'execució del pressupost municipal per a l'exercici 2015. Té la paraula José Ángel. Sí, hola, bona vesprada a tots i a totes. Es tracta, la proposta de reducció al ple de l'acord, es tracta d'una modificació dins de la normativa del pressupost actual en la que intentem millorar la forma de pago als proveïdors. L'actual llei, des del 15 de gener, obliga als proveïdors a fer el pago, a fer el registre de les factures via telemàtica. I hi ha xicotets empreses, com són els forts d'ací del poble, que tenen problemes en poder fer a través del FACE, que és el sistema que s'utilitza per registrar les factures, de registrar-les via telemàtica a l'Ajuntament. Per tant, se retrasa el pago de les mateixes. Per a que no passi això, i dins de la mateixa llei, ens permetís que totes les factures que no pugen més de 5.000 euros puguen registrar-se igual que se feia abans, és a dir, per al registre d'entrada. Així, en aquesta modificació, si avui l'aprovem, el que anem a facilitar és que els proveïdors, els xicotets proveïdors, puguen cobrar en menys temps i les factures, perquè serà el sistema que se feia abans. Moltes gràcies. Paraules, Partit Popular. Bueno, també vam mostrar el nostre acord en la comissió informativa i dir que, bueno, com bé ha explicat el regidor, també era una inquietud que teníem en l'anterior equip de govern. Vull dir, jo vaig dir en la comissió informativa que si ara ja era possible i tenia un informe d'intervenció com a que se podia fer, ho agraïem perquè enteníem que era un impediment per a aquestes xicotetes factures, per a, sobretot per als comerços xicotets. Doncs anem a estar d'acord. Paraules? Si no n'hi ha més paraules, passem a votació. Vaig a favor. Abstencions? Vots en contra? Passem al següent punt. Acord que procedisca en relació a la modificació de l'ordenança fiscal reguladora de la taxa per prestació de serveis del Conservatori Professional Municipal de Música i Dansa i de l'Escola Municipal de Música i Dansa. Té la paraula José Ángel. Sí, a proposta dels tècnics i per estalviar diners en les hores que se gasten o que s'utilitzen per a fer tot el, diguem, la burocràcia necessària per a becar els xiquets, el que proposem en la modificació de l'ordenança és directament fer un descompte del 25%, que era el que se becava, doncs fer el descompte directament als xiquets del 25% i xiquetes del 25% de descompte. D'aquesta manera, què fem? Pues aconseguim que l'enrevesament que tenien els tècnics per a preparar aquestes beques, tenim en compte que cada rebut que se feia i se feia mensualment, després se tenia que becar. I pues la veritat era moltes hores perdudes ahí. Entonces hem decidit que la millor manera seria fer el descompte directament, en el qual els xiquets i xiquetes de l'alumnat de l'escola de música i dansa continuaran pagant el mateix que fins ara. No van a pagar res més, el mateix exactament, perquè van a tindre ja directament el descompte del 25%. Paraules? Partit Popular. Bueno, estem d'acord en la modificació de l'ordenança. També coneixem la intenció, tan sols aclarir una cosa que sí que vàrem observar o vàrem sentir en la comissió informativa i aprofitem per a dir, si no vàrem escoltar mal, bueno, ara la gent del poble era becà i pagava menys i la gent de fora no era becà, entonces pagava més. Ara paguem tots igual i s'equiparen al preu menor. Per part del regidor d'Educació, en aquest cas, si no vaig sentir mal, va dir que, bueno, que això també era bo per a fer campanya a la comarca, no? Promocionar el nostre conservatori a la comarca i que vingués gent de fora. Tal vegada ha dit que crec que l'Escola Municipal de Música i Dansa té ja molt d'alumnat del municipi i creguem que el servici de l'Escola Municipal que sustenta en aquests moments l'Ajuntament de Ribagorça deu d'anar encarat i per a donar servici, si pot ser, a les famílies de Ribagorça, sobretot. I després també, en quant a una proposta que se va fer i que també se barallà
que passar el pago a les famílies, que són les que paguen bimestral o trimestral, també dir que bueno, no estaríem d'acord en aquests moments perquè no és el mateix que la família pague al mes que bueno, és algo que també se va barallar i que també diguen que no estem d'acord. En quant a la modificació de l'ordenança, anem a manifestar-se a favor. Arriba la Chapot. Sí, nosotros no lo tenemos tan claro, más que nada pues por el informe, el estudio económico anexo al acuerdo que deja claro que el conservatorio y la escuela pues tiene un déficit anual de 700.000 euros aproximadamente. Entonces nosotros, si hay que becar a alguien, pues tendrá que ser por criterios de falta de ingresos, pero no por procedencia de donde venga, sino sobre todo principalmente por ese criterio. Creemos que ese es el criterio que debe seguir un gobierno de este tipo, porque queremos cambiar las cosas desde abajo, ¿no? Y por lo tanto, no tenemos que nubilarnos con esta pequeña disminución del presupuesto, sino ir al principal, que son los 700.000 euros. Entonces eso sí que, yo sé que ya ha salido alguna vez, llevamos a los plenos, pero hay que insistir en conseguir que el conservatorio pase a ser competencia de la consellería, porque 700.000 euros al año, quizás en época de bonanza, podría haber sido fácilmente llevado, pero en estos momentos es un lastre muy importante para este pueblo. Y no una pequeña modificación de tasas, pues bueno, no va más allá, pero 700.000 euros al año de goteo, 700.000 euros, es mucho dinero, ¿vale? Entonces, en cuanto a la modificación de tasas, nos vamos a manifestar en contra por lo que hemos dicho, que vamos más por unas becas a quien lo necesita que por una modificación de tasas según la procedencia de donde sea. La palabra compromiso, Miquel. Disculpeo. Ah, bueno, dos o tres cosas. Primero, en la línea de que estaba comentando Rubén, el igualar les tasses no discrimina per la procedència, que és el que marca la llei. I el fet de discriminar per ser de Riba-Roja era el que produïa, i poder fer, diguem, una, diguem, distinció efectiva davant dels que són de fora, com que no era legal, per dir-ho així, és el que ha produït una forma de fer-ho bastant enrevesada. El que plantegem és mantindre la, diguem, la mateixa tassa a tots, simplifica el procediment, resol molts dubtes legals i, com bé diu Rubén, oberts a crear les beques oportunes per a que aquelles persones que tinguin dificultats, per, igual que en altres àmbits, per mantindre els seus xiquets i xiquetes en el conservatori o en l'escola de música, recordem que això és només per a l'escola de música, pues tingui l'ICE, ¿vale? Per altra banda, sí que és veritat que l'altre dia en la comissió informativa varen comentar la possibilitat, vaig comentar jo personalment, la possibilitat de simplificar cobraments rebuts, però va ser segurament una proposta que, analitzada en el fons, sincerament, jo mateix avui pense que no és la més efectiva, perquè si estan pagant, ho feien per facilitar el tràmit, però facilitar aquest tràmit també fa que els pares, les famílies, hagin de pagar doble cada vegada que van a pagar. Aleshores, si ja es pot semblar que pagar cada mes, pagar el doble, tot i que paguen el mateix mensualment, però el cost és més, pues realment és una mesura que s'ha de valorar molt. Jo no la retiro tot, però s'ha de valorar molt, com diu Maria José, s'ha de valorar i s'ha de tenir en compte. Per tant, la funció de tot això és simplificar, adaptar-se a la legalitat, que és, no se pot discriminar per la procedència, i a partir d'ahí les situacions socials les hem de demanar resolver. Té la paraula Ciudadanos, o una paraula més? Té la paraula José Ángel. Moltes gràcies. Sí, dir-li a Maria José, efectivament, bueno, sobretot el que es tracta del conservatori i l'escola en particular és que siguin per a la gent de Riba-Roja.
sobretot. Però bueno, sempre tenim que estar a guarda de més pobles perquè més alumnat, més beques i podem reduir el que és el dèficit. A Ribarrocha Pots volia comentar-li que sí, bueno, efectivament tenim un problema de dèficit grave i, per tant, el que se pretén, un dels objectius principals és reduir aquest dèficit. ¿Cómo podemos reducirlo? Si mantenemos, si no hacemos ese 25% de descuento, estamos en un precio superior al resto de escuelas de la zona. Con lo cual el problema puede ser se puede incrementar el problema porque se nos pueden ir alumnos. Ese es un problema. Por eso lo que pretendemos es no solo becar a los alumnos con un 25%, sino hacer después ofertar en otros pueblos la posibilidad de que niños de otros pueblos se vengan aquí, sobre todo en los últimos cursos, para luego, es la ventaja que tenemos, que pasen a lo que es el Conservatorio Profesional de Danza y Música. El conservatorio nuestro posee varias modalidades de música, de instrumentos musicales, que no los suele tener muchas escuelas de la zona, de aquí, de la comarca. Entonces, el descuento del 25% también va buscando que incrementar el alumnado que tenemos en la escuela. En principio, la capacidad de incrementar el alumnado en música está entre 10 y 15 niños más, y en danza es entre 15 y 20 niños y niñas más, que es la idea, si podemos conseguir eso. El objetivo es también mejorar nuestras tarifas a nivel de lo que es el conservatorio profesional. ¿Por qué? Por una de las razones que tú precisamente has dicho, Rubén, y es que si nosotros conseguimos incrementar el alumnado tanto en la escuela como en el conservatorio profesional, cuando toquemos la puerta de la Generalitat, probablemente cuanto más alumnado tengamos, más caso nos harán a la hora de recibir ayudas y conveniar. És el que se tracta. Gràcies. Moltes gràcies. Alguna paraula més? Partit Popular. A veure, molt breu. Jo m'agradaria tornar a recalcar el tema d'alumnes de Ribarrocha i alumnes de fora, i no crec que siga res discriminatori. Vull dir, però durant molts anys, vull dir, precisament, si alguna crítica ha hagut al Conservatori de Ribarrocha és que duia un cost importantíssim per a l'Ajuntament, i aixina és, aixina s'està dient, per a que se beneficiaren alumnes de fora de Ribarrocha, i s'ha assegut la crítica que sempre hem sentit, i ara estem sentint que el que volem captar de nou és alumnat de fora de Ribarrocha. Jo se ratifiquem dient que creguem que el treball que s'ha fet per part del Conservatori és molt bo precisament per a pal·liar aquest gasto que era molt important per a un Ajuntament. S'està treballant en aquesta línia i nosaltres ho agraïm, però que tot siga per a donar servici a les famílies de Ribarrocha. Gràcies. Una paraula més, un minut. Sí, en essència, recordemos que lo que hacemos aprobando esto es bajarle las tasas a alumnos de fuera de Ribarrocha. Que quede claro que eso es lo que ocurre, para simplificar o para lo que sea. Pero lo que vamos a aprobar, si se aprueba esto, es bajar las tasas a los alumnos de fuera de Ribarrocha. Y por lo tanto, nosotros nos reiteramos que no estamos a favor de eso, sino de, al contrario, de una bajada de tasas, o que se equilibren las tasas de otra manera para que disfruten de becas o bajada de tasas los alumnos que lo necesiten. ¿Alguna palabra más, Rafa? Sí, bona vesprada a totes i tots. En al·lusió a el que està dient ara el portaveu de Podemos, des de l'àrea de serveis socials, dir simplement que aquesta tasca ja es feia abans i es seguirà fent. És a dir, tots els alumnes que necessiten l'ajuda a la bonificació o l'exempció de la tassa per a poder educar-se en música i dansa, antes ho duien i ara també ho tindran. Gràcies. Alguna paraula més? Tenim segon turno. Miquel. Bé, jo dir exactament que ja s'ha de reconèixer el treball de la gent del Conservatori. No és problema d'ells. Segurament l'estat, diguem, econòmic, el resultat econòmic de la gestió, el seu treball està ahí, s'ha de reconèixer. I també dir que hem de treballar perquè la Conselleria, no havia dit abans, assumisca una competència que és d'ella i valore
mantinga els conservatoris que ja estan en marxa, que han fet el sacrifici previ, això dèficit que han produït en el poble, pues que se consolide en el poble, però que sigui de conselleria, que l'assumisca, a través d'un conveni, pues, com fan l'EPA i com fan altres serveis. Nosaltres li prestem un servei que deuria prestar ella. Bé, per acabar el punt, gràcies pel debat, diverses preocupacions que hem tingut abans i que tenim ara, que és que funciona bé el conservatori i té un dèficit important, en quant a econòmic i en quant al funcionament. I a pesar de la bona tasca d'alguns professionals, veurem en el temps, i no tardarem, que no s'han fet bé les coses i que el conservatori no s'ha gestionat bé, i ho veurem, perquè així anem a la puntualitat. I per tant, a pesar de que va ser un conservatori que s'inaugurà l'any 93 i que se consolidà a posteriori, els últims anys no s'ha gestionat bé. Ja hem arribat a tenir un dèficit de 1.300.000 euros perquè no s'han fet bé les coses. I per tant, en la línia que estem treballant és de solventar els problemes. Entre ells, les irregularitats. Com per exemple, la modificació d'aquesta tassa que era irregular. Irregular. I per tant, per això ho fem. Per regularitzar les coses. Per tant, està ben dut a este ple i espero que s'aprove si no volem tindre alguna cosa irregular. Irregular. I per supost, els ingressos i gastos se poden modificar de moltes maneres. Per supost, en austers en quant a les despeses, però també incrementant els ingressos. I això ho promociona si fem una bona promoció i ve efectivament gent de fora, en dansa i en música, en la part de l'escola i en la part professional, que és la que m'he preocupat també. Per tant, crec que el punt està prou debatit, però que la gent sàpiga que no tot ha anat bé. I el conservatori és un exemple que, a pesar que els professionals han fet bé, la part política no ho ha fet bé. I el temps ho demostrarà clarament. I el matisar i que la gent ho tindrà clar. Per tant, vots a favor? Vots i abstencions? En contra? Es nota? Passem al següent punt de l'ordre del dia. Acord relatiu a la modificació, fixació al règim de retribucions, indemnitzacions i dietes dels senyors regidors. Té la paraula José. Sí, bueno, tras la renuncia de Beatriz Quevedo, como concejal de esta corporación, ha sido sustituida por Rafael Gómez, y que ha tomado ahora mismo la posesión, se propone al Pleno el siguiente acuerdo. Asignar a Rafael Gómez Sánchez la dedicación exclusiva a los efectos de desempeñar su cargo, con una retribución de 2.418,93 euros brutos mensuales en 14 mensualidades. De esta forma desempeñarán con dedicación exclusiva los siguientes miembros de la corporación: el señor alcalde Roberto Pascual Raga Gadea, los concejales María Teresa Pozuelo Martín, José Luis López Galdón, José Ángel Hernández Carrizosa, María Dolores Verdeguer Royo, Rafael Gómez Muñoz y Rafael Gómez Sánchez. Las retribuciones se fijan tal y como se indicó en el anterior pleno. Alcalde, 3.000 euros brutos mensuales, pagaderas en 14 mensualidades. Concejales, 2.418,93 euros brutos mensuales, pagaderas en 14 mensualidades, que es el mismo importe del anterior equipo de gobierno. Para los miembros de la corporación sin dedicación exclusiva se fijan los siguientes importes. Por asistencia a plenos, 190 euros por sesión. Por asistencia a comisiones informativas, 140 euros por sesión. Junta de portavoces, 100 euros por sesión. Portavoces, 190 euros. Por cada sesión al Consejo Agrario Municipal, 80 euros por sesión. Por cada mesa de contratación, 80 euros por sesión. Celebración de bodas, 80 euros por celebración de boda. Todas estas asignaciones se abonarán a los miembros de la corporación que no tengan dedicación exclusiva en el ayuntamiento. Los miembros con dedicación exclusiva no percibirán cantidad alguna por estos conceptos, siendo las cantidades indicadas las mismas que había en la anterior legislatura. Las asignaciones por partidos. Asignación a cada grupo político,
533 euros anual. En total, 3.200 euros al año en el total del cómputo de todos los grupos. En la anterior legislatura eran 4 grupos y eran 800 euros, ahora somos 6 grupos y salimos a 533 euros año. Asignación por concejal, 1.100 euros anual. En la anterior legislatura eran 1.200, con lo cual ahorramos 2.100 euros al año. Eso es todo. Paraules, Partit Popular. Bueno, pues estem en un punt on s'aprova el sueldo a un concejal del Partit Socialista. En el ple anterior, que era on aprovarem les retribucions i indemnitzacions i tot el que ha explicat el regidor, des d'este grup se va fer la pregunta al senyor alcalde si la proposta que duiem en aquest moment al ple era la definitiva per a la legislatura durant 4 anys. No vàrem obtindre resposta al respecte i bueno, avui estem comprovant que la proposta no era definitiva. En aquest moment el regidor de personal recorde que va fer com una explicació de l'ahorro que suposava de l'anterior equip de govern a aquest equip de govern. I bueno, pues dir que de la mateixa manera que se varen abstindre justificant aquesta abstenció que recaiguera la responsabilitat sobre la gent o els grups que apoyaren i respaldaren aquesta moció, s'anem a abstindre en aquesta ocasió. I s'anem a abstindre perquè creguem que fer pleno per els 6 regidors del Partit Socialista en aquests moments pues no creguem que siga el més coherent en allò que vostès han dit, en allò que vostès durant anys han dit i han fet constar que la situació d'avui en dia era per a prendre mesures, per a donar exemple i creguem que han fet pleno. 6 de 6, més el regidor d'Esquerra Unida, que com vaig dir en el ple passat, pues, nunca se sacó major taja, no? Que en 700 vots pues, tindre eixa dedicació en el seu sueldo. Eixa és la nostra postura i aclarir que no tenim res a dir sobre les quantitats tant del sueldo dels regidors, que com ha dit el regidor era el mateix que cobraven els regidors anteriors, tant com la quantitat que cobra el sueldo del senyor alcalde. Creguem que són sueldos, avui en dia, normals per a la responsabilitat de gestionar un ajuntament, però sí que mostrem el desacord en què és que han fet vostès, sis regidors del Partit Socialista, pleno, lliberant-se, tenint sueldo, els sis regidors. Junta Esquerra Unida, que també està ahí formant part del govern, en el seu sueldo. Per aquesta raó, per no ser coherents en allò que han dit, nosaltres volem deixar aquesta responsabilitat en els grups que apoyen aquesta proposta. Igualotxa Pot, Rubén. Sí, antes de nada una pregunta porque había un error en las fechas y entiendo que se va a subsanar la fecha de la toma de posesión porque no hemos recibido ninguna rectificación en el acuerdo. Entonces entiendo que el efecto retroactivo será, bueno, no será efecto retroactivo, sino será que el nuevo concejal entrará a fecha de hoy, ¿no? Entiende que eso es así. A ver, si no, se me desmiente, por favor. Efectivamente, es así. Vale. Luego hay que ir con cuidado, ¿eh? Porque el gobierno anterior se gobernaba con 5 concejales más el alcalde, 6 más medio otro concejal a medio tiempo, o sea que estamos hablando de 6,5. Ya este equipo de gobierno lo ha superado, ¿vale? Entonces nosotros entendemos que es un número razonable 7, pero habría que ir quedándose ahí porque nosotros tomamos la decisión de forma asamblearia y ya hay discrepancias en el sentido de cuidado, que esto se está ampliando demasiado, que lo que a ver si lo que parecía que era un ahorro se va a acabar convirtiendo en todo lo contrario, ¿vale? Muchas gracias. Paraules, Ciudadanos, una mes. José Ángel. Bueno, vull dir que d'ací poquet tindrem el portal de transparència
i ahí està indicat tot el que són les nòmines dels regidors actualment i se podran fer les comparacions oportunes. I vull dir que l'estalvis és molt important en la comparativa de l'anterior legislatura a l'actual. Nosaltres sempre en les anteriors legislatures, quan arribava a aquest moment, sempre votàvem a favor, perquè no creiem que no se té que fer política d'això. En tot cas, la diferència que tenim actualment és que, per exemple, com he dit abans, els regidors que estan lliberats ni van a cobrar les celebracions de bodes, ni van a cobrar les juntes de govern, que no n'hi ha, però bueno, no van a cobrar les juntes de govern, ni van a cobrar assistències a comissions, meses, ni a tribunals. Que això també és un ahorro important per al poble. I més res. Jo simplement vull dir i constatar que encara aixina l'estalvi és molt important, perquè també n'hi ha que dir que nosaltres, bueno, eren, són 6,75, tenint en compte que nosaltres a banda tenim al senyor alcalde. I que abans hi havia sis treballadors en càrrec de confiança i ara n'hi ha tres mitjos treballadors en càrrec de confiança, perquè tenim en compte que són treballadors de la casa i el que hem passat és adoptar-los segons la RPT a la situació de càrrec de confiança, però són treballadors de la casa, en el qual ja tenien nòmina d'ací. Torno a repetir que l'estalvi és important. Gràcies. Paraules, Partit Popular. Gràcies. A veure, a Rubén, portaveu de Podemos, el gobierno anterior no tenía 6 personas y pico. El señor alcalde era diputado provincial, lo conocemos, y su sueldo era como responsable en la diputación, en la delegación de la diputación que tenía. Entonces, en lo que es el anterior equipo de gobierno, la anterior legislatura, eran 5 y pico, porque una persona no tenía la jornada completa. Tampoc el regidor del Partit Socialista, tampoc eren 6 escàrrecs de confiança. Vull dir, jo sí que demanaria, si no fem política, no fem política. Val? Jo estic parlant de datos objectius. No he fet crítica ni al sueldo, que he dit que, a més, pense que el polític ha de tindre un sueldo digne perquè té responsabilitat. Jo no vaig a fer política i simplement me remitisc a dir que sou 6 regidors del Partit Socialista, és que formo part d'un equip de govern i els 6 esteu alliberats en un sueldo, i això és un dato objectiu, més Esquerra Unida. Jo vaig fer la pregunta en l'anterior ple si era definitiu i estic comprovant que no era. Vull la torni a fer. És definitiva esta proposta com a persones lliberades d'aquest equip de govern? I també aclarir l'anterior equip de govern, les juntes de govern, les persones lliberades, és que no se poden cobrar, no és que no les se cobren ara, no se podien cobrar. I el que sí que ara deixeu de cobrar les persones lliberades, com és l'assistència a bodes i tot això que has comentat, també en l'anterior ple jo vaig reconèixer que era una bona medida. Ara no sé si la marxa que duguem, pues quasi que preferiríem, seria més estalvi que cobrar-ho les bodes, al número de lliberats. Això ho contarem al final de la correguda, que de moment encara no sabem quan va ser-hi al final de la correguda. La nostra crítica és que heu fet pleno, i torno a repetir-ho, i que no és coherent en el discurs que vosaltres teníeu. Gràcies. Una paraula més, Rubén, que vol xapot. Sí, jo no sé si no se m'ha entendido. He dit que estava governado por 6 personas y media liberadas. Estaba gobernado por eso, al cargo del ayuntamiento, ¿no? Estaba gobernado, bueno, estaba gobernado por el alcalde. Estaba gobernado por el alcalde y 5 más y otro más a medio tiempo, que no estaba a sueldo, pero estaba gobernado por ello. Yo he dicho que el alcalde, el ayuntamiento, este ayuntamiento estaba llevado. Es que quiero aclararlo porque es que creo que sí, estamos en el... Sí, momento, creo que... Un segundo. Llamaría al Grupo Popular que tenga, en fin, la máxima... Te la palabra a Rubén. Sí, es que estamos de acuerdo. Lo que no sé es por qué hay discrepancia, no se me ha entendido. El ayuntamiento tenía 5 concejales a tiempo completo y 1 a tiempo parcial, pagados por sueldo del ayuntamiento. Y uno, que era el alcalde,
pagado por la Diputación. ¿Estaba gobernado o no estaba gobernado por 6 personas y uno a tiempo parcial? Estaba gobernado por ellos. A cargo del Ayuntamiento, 5,5, y a cargo de la Diputación, otro. ¿O es que el alcalde no estaba gobernando el Ayuntamiento? Eso es lo que he querido decir. Que se llevaba este Ayuntamiento por 6 personas, por 6 sueldos y medio. Se llevaba por 6 sueldos y medio. Y ahora ya se lleva por 7. No sé si no me habéis entendido ya. ¿Vale? Palabra, María José. Sí, Abore, es que no es así. Yo te decía que no, pero no, seguramente ya verás cómo llevo razón, Rubén. Estaba gobernado por 11 concejales del Partido Popular, con sus respectivas delegaciones, y de los cuales 5 y pico tenían sueldo asignado por este ayuntamiento, pero gobernado por 11 concejales, no el alcalde y 5. Gobernábamos los 11 porque cada uno de los concejales tenía sus delegaciones. De hecho, aquí hay 2 personas conmigo del anterior equipo de gobierno que no cobraban de este ayuntamiento y tenían sus delegaciones y sus competencias aprobadas en pleno. Gobernamos 11 concejales, por eso te decía que no. Gracias. Una palabra más. José, Leo, por favor. Pues, a ver, yo, bueno, la contestación de que si eso va a variar, pues es que no se sabe. Igual uno se cae en la escala y no se sabe. Espero que no pase ningún res. Entonces, eso de que durante toda la legislatura puedan saber si va a haber variaciones, pues no sé. La veritat será la que siga oportuna. Si es per bé per el poble, pues se tendrá que hacer alguna variación, o no. Lo que sí que puedo decir es que el estalvi que n'hi ha donaría per a tindre més regidors incluso, i veràs. Perquè repetís, és que no tenim tants càrrecs de confiança, i s'estalvien molts diners en uns altres aspectes que antes sí que se pagaven. Que no vull fer política d'això, jo no vull fer política d'això, jo vull transmetre al públic el que n'hi ha ara. I el que n'hi ha ara és una intenció d'estalviar diners referent a el que se feia abans. Que no dic que estiguera mal, però n'hi ha un estalvi important de diners. I tu també ho has dit, éreu 11 regidors els que estàveu així. Nosaltres ara mateix som 9 els que estem així. Bé, clarificar altres coses. En primer lloc, traslladar que no sols duem aquesta proposta, que la duem, i que aquesta proposta l'ha dirigida a un fi. Fer bé les coses perquè els nostres veïns tinguin una bona gestió. I no és de veres allò que diu Maria José, ni la portaveu del Partit Popular, no està l'exalcalde, perquè ja no és regidor, si no és així, ho debatria. Perquè el que es parla de l'alcalde i el seu grup, sempre, en totes les legislatures, no sols ha votat a favor en el sentit que creia que feia falta això sí, que vostès tenien, sinó que a més, sempre ha demanat que a més n'hi haguera un responsable per cada grup, un secretari, etc. I per tant ja els anuncia que també parlarem d'això i convocarem els portaveus. Nosaltres el que volem és que funcione bé aquest Ajuntament i estem convençuts que aquests regidors que venen a les 8 del matí, insistís que venen a les 8 del matí i acaben a les 11 o les 12, van a fer tots la feina per solucionar els problemes de feina. Jo no em preocuparia tant per part del particular en aquest sentit, perquè el que va passar i el que va anar traient al ple en matèria de personal, clar, vostès tenien 5,5 i un diputat que pagaven tots, que el paguen dels impostos, diputats que paguen dels impostos de tots, doncs que apareix així d'una empresa privada, dels impostos. Per cert, tinc que demanar que li mai que ha cobrat aquest diputat comptant el que vol la Diputació i així. Mai ho han dit, i espero que un llatge ho diguem públicament, perquè el nostre salari va estar publicat a la web i les declaracions de la renta, que ja es dic a tot el poble, que en el pròxim ple ja estan les declaracions de tots els regidors que vulguin publicades, cosa que no han aconseguit mai del Partit Popular en la vida. Espero que ara sí que col·laboren i publiquen les seues rentes. I vull dir més coses, i acabaré. L'important d'ací, i el que fa menys cap, és que funcioni bé. I vostè diu això sí, però fa una altra cosa, i llisca a la premsa allò que trau criticant el salari també, que és la meitat del que el seu alcalde i exalcalde ara cobrava. La meitat. I així ni tot en gastalvien. I per tant, tinc que dir-los al poble i al veïnat que si per a millorar el servei, per prestar més, hem de fer nous esforços, farem i explicarem públicament. Però que sàpien que en matèria de personal, en aquest ajuntament han passat moltes coses, moltes, i avui en el debat el veurem. Per tant, passem a la votació. Vots a favor. Abstencions. Vots en contra. S'aprova.
Passem al següent punt, per favor, perquè d'ordre. Acord relatiu a la modificació de les comissions informatives permanents. Té la paraula. Sí, en este punto simplemente modificar en aquellas comisiones informativas permanentes donde aparecía Beatriz Quevedo, pues a partir de hoy aparecerá Rafael Gómez Sánchez. Una paraula. Vots a favor. Bueno, s'aprova per unanimitat. Passem al següent punt. Acord relatiu a la modificació del nomenament de representants en els òrgans col·legiats. Té la paraula, Tere. En este punto lo mismo que antes, donde aparecía la anterior concejala de Beatriz Quevedo, pues ahora aparecerá Rafael Gómez Sánchez. Vots a favor. Pues sí, igual que abans, s'aprova per unanimitat. Passem al següent punt. Acord de felicitació a Paula Reis Negre i Natàlia Moras Pimeno del Club de Gimnàstia Rítmica. Té la paraula, Lola. Bona vesprada a tots i a totes. I com ha dit el senyor alcalde, la moció és una felicitació a les gimnastes Paula Reis Negre i a Natàlia Moras Pimeno. Com bé sent habitual per part de la Corporació Municipal, creiem molt just que és... Perdona. Creiem molt just que reconega a tots aquells esportistes i equips que en diferents esports aconsegueixen èxits importants dins de la seva trajectòria esportiva. Indudablement, aquests èxits repercuteixen en el nostre municipi, deixant important el nom de Riba-roja del Túria molt alt. En aquesta ocasió es tracta de dos esportistes veïnes de Riba-roja del Túria, que en el present curs han aconseguit destacables i importants èxits en les especialitats esportives de gimnàsia rítmica. Paula Reis Negres, el passat juliol, es va proclamar campiona d'Espanya individual, celebrat en Pontevedra, i Natàlia Moras Pimeno queda tercera en la classificació general del campionat d'Espanya individual. Per tots aquests èxits anteriorment citats, així com per les seues prometedores carreres esportives i la seva consegüent repercussió que té sobre el nostre municipi, es proposa al ple d'aquest Ajuntament per la seva aprovació els següents acords. Felicitar a Paula Reis Negre i a Natàlia Moras Pimeno per tots els seus èxits i la seva gran projecció i disciplina en la seva especialitat esportiva, al mateix temps que deixar-los una llarga i brillant carrera en el seu futur. Traslladar aquesta felicitació a les dues esportistes anomenades anteriorment i que la facin extensiva a tots els seus. Gràcies. Paraules, per favor, per favor, per favor. Tinc que pregar que els punts de l'ordre del dia no s'aplaudeixin que s'aproven. És un motiu de satisfacció, però com tal i com marca el propi reglament, hem de guardar les formes. Paraules, per favor. Santi, del Partit Popular. Hola, bona vesprada. Nada, sols dir que des del Grup Popular estem molt d'acord amb aquest tipus de mocions i felicitacions, perquè significa que es continuen també les coses, i en aquest cas destacar l'esforç de Paula i de Natàlia per l'èxit aconseguit i, com no, del gran treball del Club de Gimnàstica Rítmica. Vale? Gràcies. Les paraules, Miquel. Sí, des de Compromís també felicitar a les dues perquè la gimnàstica rítmica és un dels esports més sacrificats que hi ha i haver arribat on heu arribat és per aplaudir-vos, tot i que no toqui aplaudir així. Un aplaudiment verbal. Les paraules. Paco de Ciudadanos. Sí. Queremos felicitar a esta gimnasia porque entendemos que el esfuerzo en el deporte es importantísimo para la sociedad y para el pueblo y para la gente joven y que sea un ejemplo para todos, no solamente en este ámbito, sino en todos los demás. Gracias. Rafa, Esquerra Unida. Simplement lo mateix, és dir, igual que hem fet en la legislatura anterior, lògicament, aquestes coses sempre hi ha que felicitar-les i per supost, anar a que els esportistes vagin endavant i duguen el nom del poble i ho fiquen ben alt. Gràcies. Sí, paraula de Rubén. Explicar que no he pedido la paraula no, por no repetir-me, però evidentment estem tots con satisfacció de los éxitos.
Sí, bueno, com haurà vist. Solo por explicarlo. Tenim unanimitat, no sé què dius. Vots a favor. Per unanimitat s'aprova. Passem al següent punt. Acord relatiu a la determinació i característiques del personal eventual. Té la paraula José Luis López. Sí, bueno, tal com ens obliga la llei, donem compte, bueno, duguem la proposta d'acord al ple sobre l'anomenament del personal de confiança, que en aquest cas, com ha explicat abans José Ángel, són treballadors d'esta casa que passen a desempenyar una altra funció, en aquest cas és el secretari i l'alcalde, l'encarregat general d'obres i l'encarregat de l'almacén. Paraules, Partit Popular. Bueno, pues haver agraït una explicació més explicativa de lo que van a fer. S'ha limitat a dir pues, creació de tres puestos de treball eventuals, pues jo en nom d'este grup vaig a dir lo que interprete. I la interpretació que crec que és aixina, bueno, cal dir a la gent que dins d'un ajuntament existeix el personal el funcionari, personal laboral i personal eventual. I personal eventual és el mateix que dir personal de confiança. ¿Vale? Jo ara en aquesta intervenció vaig estar expectant a sentir a un grup on durant tota la campanya pues ha estat moltes vegades pues, que se manifestava en contra d'aquest personal de confiança. El regidor diu que aquestes tres persones pues, són persones que ja estan ara mateix en plantilla ocupant un puesto de treball, però són personal de confiança i és el que volem ressaltar. En l'anterior ple, i jo me tinc que remuntar sempre a l'anterior ple, perquè ahir són vostès aprovaren, com he dit abans, els sueldos dels concejals i del senyor alcalde, que una que està parlant no té ninguna culpa dels titulars de premsa, una sap molt bé el que diu i és el que ha dit en este ple. La premsa moltes vegades ha dit coses que no són certes. Però sí que justificaven d'alguna manera i han justificat en l'anterior punt on s'ha aprovat el sueldo del regidor que avui s'ha incorporat, en què no anava a haver personal de confiança. Pues bueno, la proposta d'acord diu crear tres puestos de confiança. Crear és que no n'hi haven i se creen. I això és el que estan fent avui així l'equip de govern. Equip de govern que li recorde al senyor alcalde, que crec que és el primer que ho deu de saber, que està format per diversos grups. No sols el Partit Socialista, aquell que ens votava que sí al tema de sueldos i lliberats, però l'equip de govern avui dia no se sol és el Partit Socialista. Aproven tres puestos de confiança, que és el secretari de l'alcalde, encarregat general d'obres i encarregat d'almacén, en uns sueldos de 25.500 euros, 34.500 i 24.900 euros. I un segon punt de la proposta d'acord on diu modificar la RPT, que és la relació de puestos de treball. Dir que el fet de que agarren gent que ja està en la plantilla per ocupar aquests puestos de confiança no vol dir que no siguin puestos de confiança. De fet, jo contra la gent que ocupa aquests puestos no tinc res que dir, són treballadors d'aquest ajuntament i no tinc res que dir, però sí que és cert que alguna persona ha decidit discrecionalment que siga aquesta gent i això és personal de confiança. Quin agravant té que siga personal de la plantilla i no siga personal de confiança gent de fora? Baix el nostre punt de vista és que a aquests treballadors que tenen el seu puesto de treball els se va pagar un plus, una quantitat de més, per a fer el que l'equip de govern vol que facin. Això és el personal de confiança. Aquests puestos de treball que són empleats públics perdran aquesta independència i aquesta objectivitat que caracteritza un empleat públic davant d'un treballador d'una empresa privada. Tres minuts. Sí, i acabe, senyor alcalde. Dir que l'ahorro que parlava el regidor d'Hisenda en el tema del sueldo del regidor que avui s'incorpora i de l'anterior equip de govern davant d'este, el demanarem. I al final jo crec que els números que el regidor de personal mos cantava en el pleno anterior
al pas que anem cada vegada seran menys. I aquest ahorro tindran que demostrar-lo. Evidentment no anem a estar a favor, també per coherència, perquè vostès sempre han manifestat que no. Ja acabe, senyor alcalde, gràcies. Paraules? Sí, supongo que eso era por nosotros, que hemos estado defendiendo que no queremos personal de confianza, y es verdad. Y así lo hemos dicho saber. Y gracias a eso, las tres personas que se van a contratar, se van a poner de personal de confianza, son personas de la plantilla del ayuntamiento, con lo cual el sueldo que había que pagarles a esas personas en su trabajo nos lo estamos ahorrando en el ayuntamiento, porque dejan de cobrar, no van a cobrar los sueldos, dejan de cobrar el sueldo que estaban percibiendo de trabajo normal y pasan a cobrarlo como personal de confianza. Y ha sido porque nosotros lo teníamos el programa y porque nos hemos empecinado y porque ellos han aceptado, evidentemente, el resto de partidos. Pero de verdad que me alegro de que quiera saber la respuesta, porque nosotros sí que, porque entiendo que hay un compromiso de que esas tres personas son así. Si no, desde luego, esto no saldría a favor en ninguno de los casos. Y como en la comisión de previa nos dijeron que esas tres personas, incluso nos dijeron los nombres de los que eran, y efectivamente son personas de que están cobrando sueldo al ayuntamiento y por lo tanto dejan de cobrar el sueldo al ayuntamiento para cobrar este, pues supone un ahorro importante con lo que había antes. Y quien no lo quiera ver es que no lleva bien graduada la verdad. Muchas gracias. Paraules, Ciudadanos, una palabra más. José. Sí, se pueden estirar las paraules todo lo que se cuida. Al final es personal de la casa que va a ocupar un altre lloc de treball i la diferència és en conjunt, aquests treballadors guanyaven 56.000 euros en el lloc que estaven ocupant anteriorment i ara van a guanyar 85.000, una diferència de 29.000 euros en un puesto de confiança que efectivament és un puesto de confiança i a mi m'agradaria en aquest cas demanar en aquest cas l'assessorament d'algun tècnic al respecte perquè se pronuncie sobre com s'anomena el personal de confiança i com se va tenir aquesta qüestió. Gràcies. Sí, abans de donar la paraula al que ha fet els informes, al que era vicesecretari, que ara està en comissionat, Gregorio, de la paraula. Buenas tardes. Bueno, el acuerdo dice expresamente que se crean porque la ley prevé que el sistema de personal de confianza tenga, por así decir, una fecha de caducidad. Es decir, cada corporación crea los suyos, lo que evidentemente significa la extinción de los anteriores. Y por eso se prevé la modificación de la RPT. Entonces, las tres plazas que se crean coinciden con tres de las que había antes. Se crean simplemente porque la ley exige que cada corporación determine los suyos propios. Nada más. José. Bueno, res més que dir, ja ho ha aclarit en aquest cas l'habilitat, gràcies, Gregorio. Paraules, Partit Popular. Bueno, pues coincidim. Cada corporació decidís quantes persones té de confiança. L'anterior corporació tenia 5 persones de confiança i aquesta corporació, que dia que no anava a tindre persones de confiança, crea 3 persones de confiança. Jo no he dit el contrari. Hem dit això. He dit el que suposa que siga gent de la plantilla. Baix el nostre criteri, el que suposa que siguin treballadors de la plantilla el que ocupen puestos de confiança. I ara la següent pregunta és, estos 3 puestos o 2 o 1, no sé si ocupen puestos de treball els 3 treballadors que van a ocupar els 3 puestos de confiança. No sé si són gent que té un puesto de treball en la plantilla, si són 3 de la plantilla, s'ha donat per supost. Jo pregunto, són 3 persones que tenen el seu puesto de treball en la plantilla i quan ocupen aquests puestos de confiança, aquests 3 puestos que quedaran vacants van a ser ocupats per algú més? Si ara em diuen que no, la pregunta és, va ser aixina durant els 4 anys o el ple que ve vindrà? I una altra pregunta, una creació de 3 puestos de treball i una modificació de RPT, com ve en l'acord, necessita passar per taula de negociació, necessita ser informat als sindicats o alguna cosa abans de vindre a un ple? No sé si s'ha fet la consulta, si s'ha dut a taula
i tal vegada el criteri ara no siga ixe. La nostra crítica és que estan creant vostès, que diuen que no anaven a crear, tres puestos de confiança. I el dubte és si els tres puestos que deixen vacants van a ser ocupats, si és que deixen tres puestos vacants. Jo no sé qui són les persones que van a ocupar i no sé si tenen un puesto de treball o són gent de la plantilla. No vull nomenar noms perquè me pareixeria tampoc, no, encara que és públic. Però si és cert que deixen tres puestos de treball. En qualsevol cas, seguim dient que no són coherents en el que diuen. Fa 15 dies dient que no i ara són tres puestos de confiança i no anem a votar-los a favor. José, insistís, al final les paraules, perdó, se poden girar tot el que se vulgui. Són tres llocs de la plantilla que passen a efectuar un treball en un càrrec de puesto de confiança per decisió, en aquest cas, d'aquest govern. Jo no sé l'obsessió que té vostè en els puestos de treball, si vol que s'ocupen, si no s'ocupen. Pues de moment, enguany, no s'ha ocupat, que jo sàpia, ningú. Els puestos estan exactament, que estaven aquestes tres persones, han passat a ocupar un altre lloc de treball i aquests puestos no s'han ocupat, que jo sàpia. I sóc el regidor del personal. En primer lloc, s'ha fet en base a uns informes legals que ha fet així el vicesecretari que en aquest moment ocupava la plaça de vicesecretari, que és Gregorio. A més, no és que han fet els informes legals, és que el desaguissat que vostès han fet en personal és de tomo i lomo, que ara ho veurem. El desaguissat que vostès i el govern han fet en esta casa, a costa del contribuent i a costa dels diners del que han pagat els impostos, és de tomo i lomo. I vostè s'atreveix a qüestionar aquestes coses quan resulta que per condicionament entre ells de Ribarroja Pot, que ho va fer molt bé, jo no estava d'acord. Jo no estava d'acord amb la postura del meu partit. Però al final arribarem a acords que pense que són sensats. I un acord era no fer gasto públic, el que vostès feien, que quan ho governaven, en càrrecs de confiança, que no eren de plantilla, contrataven a qui volien, uns millor i altres pitjor. Perquè tinc que recordar que un dels càrrecs que vostè contractava i no han assumit responsabilitats, així faltaven 60.000 euros. Dels càrrecs de confiança de vostès, de fora, no de treballadors de l'Ajuntament, que arrepegaven a qui volien i com volien. Jo no vaig a qüestionar si feien millor o pitjor. Però 60.000 euros desaparegueren i no s'han sabut d'ells. I es nomenava vostè el cap de confiança. Apunte-se. Per tant, nosaltres hem nomenat a gent que està treballant per l'Ajuntament, que està treballant per l'Ajuntament per estalviar economia. I per això estalviarem vora 400.000 euros de moment. I si volem modificar-ho, modificarem. Per tant, té raó el que diu Rubén, el president de Ribarroja Pot. Nosaltres hem tingut discussions i nosaltres volíem buscar professionals, havia de ser de fora també, i ells no han volgut, ells i Compromís i Esquerra Unida. I hem arribat a un acord. Sí, Rubén, aguante, venga. No deixarà que acabi. Tant, aguante. Sí, està gravant-se tot, el van a veure tot el món. Tot el món la va veure. Però no para de xerrar en les meves intervencions. Que ja no governa, que està a l'oposició, dona, que ja està a l'oposició, atenga l'alcalde. Per tant, el que li dic és que hem estalviat molts diners, i això és el que té que fer el poble, i a més en molts professionals. Tant l'encarregat nou d'obres, que era de la plantilla, com l'encarregat cap de l'almacén, que estava treballant en l'Ajuntament, com l'Arturo, que m'endú l'agenda, que és un gran professional, tots ens han costat pràcticament res. La diferència entre el salari que cobran i la puja que tenen, per tenir altres càrrecs. I vostès eren tot nou, de fora, que pagaven els veïns i veïnes. Per tant, jo seria molt prudent, i acabo, molt prudent en termes de personal, perquè la que ve és menina. El desaguissat que han deixat en aquesta casa és bonico, i ara parlarem d'ell. I vostè estava en les taules de negociació, vostè, en les taules de negociació. I vaig a ser prudent i me callaré. Per tant, tinga prudència en les intervencions. Passem a la votació. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Perdó, abstencions? És que estem... Quan n'hi ha? Set? Bueno, doncs entonces són set abstencions i... Sis? 7 extensions, correcte, i 14, que falta uno, i 13 a favor. Queda aprovat, 13 a favor
i 7 abstencions del Partit Popular. Queda aprovat. Gràcies a tots. Passem a 5 punt. Acord relatiu a l'execució de la sentència del Tribunal Superior de Justícia número 457/2013 de la RPT. Té la paraula José Luis López. Sí, bueno, esta es una de las grandes sorpresas que se han trobat en els caixons, que se trata pues de una sentència que teníem amagada i que s'han trobat i que com és obligació legal d'este ple, quan se va aprovar el ple, pues tenim que executar-la com és obligació del ple. Entonces, hi ha dos punts d'acord, en este cas és executar en els propis tècnics. Bueno, vos explico un poc en què consisteix. Consisteix en que hi ha una sentència en contra de la RPT, la relació de puestos de treball del 2011, en la qual s'anul·la i entonces això aboca que els treballadors d'aquest ajuntament, gran part d'ells, tinguin que tornar diners que s'han cobrat de forma il·legal. Entonces, lo que se du al ple és l'execució de la sentència per obligació legal. Entonces, se trata de ejecutar la sentencia en los propios técnicos y según que se incoa expediente para determinar la forma de la ejecución en cuanto a la devolución de las cuantidades que se hagan podido percebre en caso de la virtud de la RPT que hoy se anula. Así con respecto a la creación de puestos de trabajo. Paraules, Partido Popular. Bueno, espere que el manifestar la meva opinió en una manera més o menys contundent se me respete. Yo soy pro prudent y sé a un stick y el discurs de algú que pareix que no sap que ja té una responsabilitat de govern siga el de altres. A veure, ve a ple avui la execució d'una sentència de la relació de puestos de treball, una modificació que se va fer de la relació de puestos de treball en l'any 2010 i no 2011 com ha apuntat el regidor. Se du a ple la execució de la sentència i perquè bueno, és competència del ple i sa modificació. I se du incoar expedient, no?, per a veure de quina manera s'executa aquesta sentència. Ha dit el regidor que els treballadors han cobrat de manera il·legal uns diners que s'han sorprès d'aquesta sentència i que aquesta sentència estava en el caixó. Si no he sentit mal. Tinc que dir que d'esta sentència que arriba a l'Ajuntament a finals de desembre, si no recorde mal, té registre d'entrar en aquest Ajuntament el 16 de desembre de 2014, se dona compte en la Junta de Govern local i les actes de la Junta de Govern local se donen a tots els regidors d'aquest Ajuntament. El regidor que ha exposat, el regidor de personal José Luis i el senyor alcalde Huí, tindran acta d'aquesta Junta d'un Govern on se dona compte d'aquesta sentència. Aquesta sentència no s'ha amagat a ningú. Aquesta sentència ve i anul·la una modificació de puestos de treball que engloba tant increment de salari, modifiquen puestos de treball que du increment de salari, modifiquen puestos de treball introduint factors que no du increment de salari, se reclassifiquen places, se creen places noves i se suprimixen places. Per fer un resum, i tampoc la gent a lo millor, però això és el que engloba aquesta modificació de la RPT. S'havien mantès converses en els tècnics a veure de quina manera podíem solventar aquesta sentència, puesto que afectava a quasi 300 treballadors d'aquest ajuntament. L'ajuntament va decidir que assumia aquesta sentència i que mentre ninguna part, i així n'ha segut, instara a l'execució forçosa de la sentència, no anàvem a reclamar aquests diners als treballadors. Assumíem que s'havien carregat aquesta modificació de puestos de treball, però sí que és cert que s'havien mantès converses a veure de quina manera podíem executar aquesta sentència. Els tècnics en aquest ajuntament varen dir que com no n'hi havia ningú que haguera instat a l'execució, podien mantindre's i d'aquesta manera no demanar-li al treballador que tornara aquests diners. Ara n'hi ha una nova corporació i n'hi ha un nou equip de govern. I aquest equip de govern decidís executar la sentència. No sabem en quins termes. A este ple no s'informa en quins termes. Estem entre 5 i 6. Vale. Quan sapiam en quins termes
executen la sentència se manifestarem, però en coar expedient se dona compte acatar la sentència evidentment, però no sabem en quins termes. Si vostès han decidit fer-ho així, vostès siguen responsables de demanar aquests diners a aquests quasi 300 treballadors. Paraules, Ricardo Chapot. Sí, o sea, nos teníamos que haber enterado el pueblo porque en una junta de gobierno del PP, ahí lo hablasteis. No sé, porque si no se aprueba en pleno... O sea, conocéis esto desde diciembre y nos enteramos ahora. O sea, una cosa que tiene repercusión muy importante para el pueblo, nos enteramos ahora porque se ve que en aquel momento con una junta de gobierno era suficiente. No se ha dicho que se haya aprobado por pleno, que se haya notificado al pleno. Vale, luego por otro lado, ¿qué tenemos que hacer? ¿Disimular como que no hay sentencia? ¿Sí? ¿Como que miramos para otro lado? Si nadie reclama nada, a ver si podemos pasar la justicia, a ver si no nos mira. ¿Eso es lo que propone la edil popular? Vamos a ver, no podemos escondernos. Si la sentencia dice que esto se cobró indebidamente, se pagó indebidamente, habrá que acatar la sentencia. Si no, estaremos prevaricando. Pues ¿qué propone eso? Y luego, ¿esto qué viene? De cuando en plena crisis no se podía subir el sueldo de los funcionarios y aquí dijimos, no, aquí sí que lo subimos. Vamos a saltarnos lo que dice la ley de presupuestos y vamos a subirlo. ¿Viene de ahí? Pues de aquellos polvos estos lodos. ¿Palabras? No, ¿compromís? ¿Julio? Vale, José Luis, ¿te da la palabra? Sí, bueno, este vallador evidentemente no hace ninguna ilegalidad. La ilegalidad, en todo caso, la fa el equipo de gobierno de la época, que se vota la ley presupuestaria. Y además yo voy a hacer un correlat de lo que va a pasar. Mira, es una modificación que se imposa de forma unilateral y sin el consejo de todos los representantes de los trabajadores. No hay más un acuerdo unánime. Y hay que recordar que la que hoy es portador del Partido Popular, María José Rubí, desde 2007 ha estado siempre en el estable de negociación. Por tanto, es corresponsable lo que es fea, para bien o para mal. Junt, el entonces consejero de personal, Cristina Vázquez. Este RPT se trajo endavant a 100 mesos de las elecciones en un único fin electoralista. Y hay que recordar que los 4 años anteriores no se había arribado a ningún acuerdo en los trabajadores. Lo que hoy se constata que va a ser una mesura electoralista. Se aprobó provisionalmente en el ple del 28 de abril de 2010, en els vots en contra de tots els grups polítics, exceptuant el Partit Popular. Torna a ple el 16 de juny de 2010 i s'aprova definitivament una vegada resoltes les al·legacions també amb els únics vots del Partit Popular. El 19 d'abril de 2011 se formalitza la demanda interposada per la delegació del govern per incomplir la llei d'estabilitat pressupostària, que ficava un límit del 0,3 a l'increment del capítol 1. Això és el que guanyen els treballadors de l'Ajuntament en el seu conjunt. I este se'n va hasta un 3,2, quasi 3 punts més, com indica la sentència, mencionant a més un informe en contra de la intervenció d'esta pròpia casa. A més, hi ha una sentència del Tribunal Superior de Justícia Valencià el 13 de juny de 2013 que anul·la la RPT. Esta sentència se notifica a l'Ajuntament el 20 de juny de 2013. L'Ajuntament interposa un recurs contra la sentència el 27 de setembre de 2013. El recurs és admitit per el Tribunal Superior i realitza. És un auto de fecha del 23 d'octubre de 2014 que se notifica el 20 de novembre de 2014, no a final de desembre, 20 de novembre de 2014. I des d'entonces, fins avui, mai s'ha sabut d'aquesta sentència, que avui traguem al ple, com és la nostra obligació, per llei perquè s'execute. Hi ha que recordar que quan arriba la sentència definitiva l'Ajuntament estem ja de nou en període electoral. Segurament és la raó per la que s'ocultava. El senyor regidor, vaig acabant. Sí, acabe ja, acabe. Este empastre, perquè no és més que un empastre, obliga els treballadors a tornar els diners de la pujada salarial 2011. No és més que una altra mostra de la forma de fer les coses que no té més definició que la partidista i xapucera. Pareix que la senyora regidora de personal era com el rei Midas, però al revés. No vem més que improvisació a part de l'ocultació i no execució d'una sentència en les responsabilitats que allò du, que és des de multes fins a responsabilitats penals en cas de reiteració. Regidor, vaig acabant. Acabat? Paraules? Partit Popular?
Bueno, a veure, esta informació que el regidor aporta, jo seguís dient que podria anar en l'expedient i fer un historial de com ha sigut tot això i com hem arribat així. Jo crec que seria el correcte que anara en l'expedient, i si no, com arribem a donar comptes de la sentència. La sentència no està escondida i la sentència sí que se tiene, sino su aprobación, dar cuenta al Pleno, porque la modificación de la relación de puestos de trabajo es competencia del Pleno y hay que traerla al Pleno. Nosotros, cuando recibimos la sentencia, lo único que estamos valorando es de qué manera tenemos menos gravosa para el trabajador de ejecutar esa sentencia. Porque manera de ejecutar esa sentencia habrá que verlo, de hecho al Pleno no viene. No viene. Yo he dicho en qué consistía esa modificación de puestos de trabajo y no solo afecta a subida de sueldos, que aquí ya dicen de ilegales, que si no había consenso en la mesa de negociación, acaben de aprobar un punt, aun se creen tres puestos de treball, aun hi ha una modificació de RPT, jo he preguntat si n'hi havia acord de la taula de negociació i no m'han contestat, entenc que no. Per la mateixa raó, a nosaltres ens estan dient que fem les coses de manera il·legal i vostès l'acaben de fer en el punt anterior. En el punt anterior. No han contestat. L'únic que estem dient és que executar aquesta sentència és gravós per al treballador i n'hi ha que mirar de quina manera podíem executar-la. Evidentment, una sentència se té que executar. No és que anem i la dissem en un calaix. Quan arriba en Xinet, este ajuntament, el tècnic en personal, agarra la baixa i ja m'està, com estan ara mateix, vull dir, un poc desemparats en quant als tècnics en personal i en secretaria. I com he dit, tenim converses, de fet, coneixen algun informe que al·ludisca a esta sentència? Nosaltres coneguem un informe que fa al·lusió a un puesto de treball d'aquesta modificació de la relació de puestos de treball. Vull dir que... Dos minuts i mig, eh? Vale, acaba enseguida, senyor alcalde. Vull dir que sí que algo s'havia fet en aquesta sentència. Un informe existís, però evidentment prendre la decisió d'executar-la, que tots els treballadors tingueren que tornar tots els diners, no sabem de quin període, no sé si vostès ho sabran. Jo l'únic que estic dient és que duguen a ple una proposta de quina manera se va executar aquesta sentència, que se doni compte als treballadors i a la taula de negociació per a nosaltres poder pronunciar-se. Gràcies, senyor alcalde. Paraules, el barroche por Rubén. Para nosotros, evidentemente, el que los trabajadores ahora tengan que devolver eso es un fastidio muy importante. No tenemos que negarlo. A ver cómo le explicamos esto a los trabajadores. Incluso me temo que no se les avisó de que estaba la sentencia, que estaba el recurso en medio y podían haber participado como parte en los recursos. A todos ellos se les notificó, a todos ellos, que esto estaba así. Por la información que nosotros tenemos, no es así. Es decir, ellos tenían una sentencia, tenían un recurso en contra del gobierno sobre su subida salarial. Y se les notificó a todos los trabajadores que tenían ese recurso en contra. Nos tememos que no. Y ahora van a tener que devolver ese dinero sin notificación previa. A ver cómo lo solucionamos el problema donde nos han metido ustedes, señores del Partido Popular. Paraules. Paco de Ciudadanos. Bueno, nosotros entendemos que esto es un elemento grave, sobre todo para los trabajadores, y nos gustaría saber si hay algún tipo de acción por parte del gobierno para facilitar a los trabajadores la devolución de este dinero y que sea lo mínimamente gravoso para ellos. Bueno, antes de... Tomamos nota, ahora te contestaremos, Paco, por preguntar. Queríamos que el vicesecretario, por favor, les hiciera una intervención respecto al informe, respecto a la sentencia. Sobre la obligación que hemos tenido de traerlo al Pleno, ¿no? Y del informe y de cómo todos los técnicos de la Casa nos han aconsejado que lo trajéramos al Pleno. ¿Vale? Tenga la palabra, vicesecretario. Vamos a ver. Evidentemente, la aprobación de las RPTs, relaciones de puestos de trabajo, es una competencia exclusiva del Pleno de cada corporación. Entonces, la ejecución de una sentencia que afecte a una relación de puestos de trabajo tiene que atravesar Pleno porque es el órgano encargado de ejecutarla. El
la segunda parte del acuerdo dice que se modifique la RPT. Esa es la explicación de por qué no se ha llevado a mesa de negociación. En primer lugar, la ejecución de una sentencia es obligatoria, no hay nada que negociar. La forma concreta que tengamos de ejecutarla, esa sí puede ser objeto de todas las negociaciones que sean necesarias. Y por eso se habla de modificar la RPT para ajustarla a la realidad que había antes de la sentencia que la anula. Eso será lo que se tenga que negociar. Muchas gracias. Tiene la palabra el concejal José Luis. Sí, en cuanto a si no está o está la carpeta del pleno, usted, María José, es veterana y cree que esa conclusión está casi popping de demanar a Stenis todo lo que huiga. Sí, sí. Esta cantinela yo la he escoltado moltes vegades. Apliquénsela. A més, no sé quan volien vostès executar la sentència. A la pròxima legislatura? No sé, han passat 6 mesos, dia vostè a final de desembre, no, era abans. Anàvem a esperar-se 4 mesos per executar-la i, per supost, contestant a Paco, que anem a arribar als acords i a fer-lo de la forma menys gravosa per als treballadors, quan no pot ser d'altra forma. I és la intenció d'aquest equip de govern de dur-lo d'aquesta forma endavant. No anem a ficar aquesta càrrega sobre qui no ho mereix en aquest cas. Gràcies. Moltes gràcies, senyor regidor. Bueno, aclarar dues coses que té que saber la gent. Primera, que això se negocia a 6 mesos d'unes eleccions municipals. L'acord se negocia o s'acordar o se practicar a 6 mesos d'unes eleccions municipals del 2011. Vull dir que en aquestes eleccions, on hi hagué un increment per part de la població important per als treballadors de Riba-roja, per als treballadors de l'Ajuntament de Riba-roja, no per a tots, però una quantia significant, va ser a 6 mesos d'unes eleccions municipals. I vull recordar que faltaren 35 vots per a que el Partit Popular en el 2011 perguera la majoria absoluta. Però és que, a més, vull recordar i vull fer constar l'acte que la sentència, com bé ha dit el regidor de personal, ve en el 2014, concretament a 6 o 7 mesos de les eleccions de 2015. I no s'executa a pesar de lo que han fet referència al tècnic corresponent que ha vingut, i jo li agraeix de manera personal, perquè ja no és funcionari d'esta casa, en el sentit que no té la plaça de vicesecretari, però ha vingut per a qualificar. I són els tècnics els que diuen a esta alcaldia que és necessari executar aquesta sentència. I, per tant, jo crec que és important que almenys haurem interpretat al revés el que ha passat, perquè la intervenció del regidor ha sigut molt moderada. Molt moderada. I vostè, com a conseller, com a portaveu del Partit Popular, principal partit de l'oposició, el que tindria que ser és prudent, perquè el que s'ha fet és una il·legalitat molt important, que ha costat diners als veïns del poble, als que no poden pagar hipoteques, als que els desahucien, els que no tenen pa mitjana, a això també s'ha costat diners. Les seues competències i el que vostè ha fet en les taules de negociació. Vostè i altres persones. En el beneplàcit de l'exalcalde. Per tant, siga prudent, perquè això en la prudència se resol. Quan tu no vols destacar més el que has de destacar en aquests punts, entonces quan ve el problema. És un consell que li doni per al futur. El tema és serio, molt serio. Perquè hi ha molta gent que està afectada per una mala praxis de vostè, que tenia la responsabilitat vostè i de l'anterior regidora i de l'equip de govern en el seu conjunt, que no tenien que haver fet mai el que feren, almenys com ho feren. I això té una responsabilitat administrativa, possiblement de multa, i derivaria millor en penals. Per tant, siguem prudents i vegem com podem solventar la realitat. El millor pel poble de Riba-roja i també per als treballadors, que no tenen culpa de les males negociacions o la mala praxis de vostès. Per tant, insistís des de, en fi, no des del carinyo, però sí des de la part política que toca, en què s'hi ha posat. Vots a favor? Abstencions? 13 a favor, 6 abstencions, 7 abstencions, queda aprovat. Siguem punt. Acord relatiu a l'execució de la sentència del PAI de Porxinos. Té la paraula Rafa Gómez. Bona vespre altra vegada a totes i tots. Així tenim un altre problema important. Clarament tenim una sentència del Tribunal Suprem que ve a recolzar la sentència del Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana
raere de que la plataforma Salvem por Chinos, que venia del Fòrum Ciutadà de la Sostenibilitat de Ribarrotxa de Túria, pues va fer un treball important per de recriminar a l'equip de govern en el seu moment, en l'any 2005, de dur endavant un programa d'actuació integrada, un PAI, que a totes llums resultava molt gravós per a moltíssima gent del poble. I per això es va crear aquesta associació, aquesta plataforma. Per tant, a veure, el que ve a dir la sentència clarament és que diu que fallamos, ¿vale?, declarándolo, no vaig a llegir la sencera, evidentment, simplement el més important, declarándola nula i dejándola sin efectos. És a dir, torna enrere tota la situació al principi de com estava el PAI. I ve a dir també paraules molt fortes quan diu que els arguments utilitzats per el litoral de l'Este, l'Ajuntament de València en el seu recurs i la Generalitat són sedicentes e inacceptables. I això ho diu la sentència. Per tant, nosaltres demanem en primer lloc executar la sentència, com no pot ser d'altra forma, perquè totes les sentències, com hem dit, se tenen que executar, considerar anul·lats el plan parcial i la homologació del sector Masia de Porcino, considerar anul·lat i sense efecte el programa d'actuació integrada i el projecte de reparcel·lació de dit sector, esmenem el quart punt que comentàreu vosaltres precisament en el tema de en la comissió informativa i el llevem de la el secretari, per favor, que prenga la nota, esmenem llevant ese quart punt i per últim seria notificar l'acord al València Club de Futbol, Litoral de l'Este, bueno, un poquet la parafernalia que vam muntar per fer este PAI integrat. Sí que és de veres que clarament s'al·ludia en el seu moment, ja des del recurs que presenta la plataforma Sabem por Chinos, a que no quedava clar la falta d'àudia per a fer el programa integrat, no quedava clar tampoc la separació, la linde en el parc natural i en el parc de les Rodanes, i tampoc quedava clar, no quedava fehaciente, segons ells, el concurs públic que no se llevava a terme. Per tant, el que és la sentència, el que fa és condenar també en costes a l'Ajuntament, això que quede clar també, al Litoral de l'Est, i a la Generalitat Valenciana. Per tant, clarament és un error, això no es va fer correctament i per això la sentència dona la raó a Salvem por Chinos, a la qual evidentment felicitem per la seva tasca. Gràcies. Paraules, Partit Popular. Bueno, pues esta es la ejecución de la sentencia del Tribunal Superior de Justícia, on declara nulo el PAI de Porcinos. Agraïm el que hagin llevat el punt 4 de la proposta d'acord. Pensàvem que era ho se feia de manera més responsable per defensar els interessos de Ribarrotxa, i ho agraïm. I bueno, sí que volem manifestar la nostra posició en quant a este tema, que és el PAI de Porcinos en estos moments. És un PAI que vam aprovar en l'any 2005 i que en aquest moment pensàvem que era una actuació bona per a Ribarrotxa en l'any 2005. Per votar a l'actualitat ja i 10 anys darrere, en el 2015, reconeguem que si vinguera una actuació d'aquest tipus, afirmem rotundament que no opinaríem el mateix. Ara mateix, en l'any 2015, creiem que seria algo fora de lloc, una actuació d'aquest tipus. També recordar que després de l'any 2005
Este grup va cara a unes eleccions en el 2007 on dins del programa electoral la proposta més important era el Pai de Porcinos i en aquest any 2007 se trau els millors resultats davant dels pitjors dels que ara estan en l'oposició. El poble recolzà el que era Porcinos considerant que era algo bo per a Riba-roja. I tinc que dir alguna cosa sobre el que és este Pai i el que és esta sentència. La sentència declara nulo el Pai de Porcinos. Jo en la informativa se varen pronunciar i varen dir bueno, pues Porcinos s'ha acabat. A mort no està Porcinos. Encara que Porcinos i tots els de Riba-roja que coneguem Porcinos està ahí tal qual estava fa 10 anys. No s'ha tocat, ningú ha fet res ahí i mantenim el que és el Valle que digueu ara de Porcinos. A nosaltres sempre ha sigut Porcinos a seques. Ara el Valle de Porcinos. Sí que volem dir que en tot el transcurs d'aquest expedient, des de l'any 2005 fins ara, este ajuntament ho ha fet tot, des d'aquest conveni que se va firmar fins a tot l'expedient, fins a aquesta aprovació inicial, que és en el que és competent l'ajuntament, de manera legal. I tot acompanyat per informes que avalaven els passos que nosaltres, els polítics, anàvem pegant. Tot de manera legal. Que han hagut 7 sentències que així no ho han dit, favorables a l'Ajuntament de Riba-roja. Mai un Pai crec que havia tingut tantes demandes, tants contenciosos i tan judicialitzat com este Pai de Porcinos. 7 sentències ens han donat la raó de que les coses s'havien fet ben fetes. En aquest conveni d'aportació que tant es nomena, n'hi ha informe de tesoreria on se dona fe de que aquest conveni s'ha dut a cap. I n'hi ha informe també d'intervenció on han anat i les inversions en aquest sentit que ens ha portat el Pai de Porcino. Consideràvem en el 2005 que era bo per a Riba-roja i ha demostrat que en els pitjors anys de la crisi Riba-roja ha pogut invertir i fer polítiques socials, polítiques de servicis gràcies als ingressos que hem rebut. Hasta ara l'únic que podem dir és que Riba-roja s'ha beneficiat de Porcinos i l'únic que podem dir és que Porcinos segueix igual que fa 10 anys, que al final és el que tota l'oposició pareix que volia i nosaltres ara també. A partir d'ara, qualsevol pas des de la responsabilitat que dona el senyor alcalde per a solventar això de la millor manera i per a defensar els interessos de Riba-roja, en el Partit Popular pot comptar, senyor alcalde. Sempre des de la responsabilitat i sempre defensant els interessos municipals per a solventar l'execució d'aquesta sentència. Ara, en aquests moments, s'ha acabat, Porcinos està ahí i no n'hi ha cap actuació urbanística. Gràcies. Moltes gràcies. Té la paraula Rubén Riba-roja Pot. Bien, he estado tantas veces de público cuando se hablaba de Porcinos que podía intervenir, que ahora no sé si sabré sintetizar en 3 minutos todo lo que tengo que decir. Ahora dicen que no iban a hacer, que ahora no harían el PAI, ahora no lo harían, madre mía, 10 años aquí con él detrás, dale que lo tengo. Ahora resulta que ya no lo harían. Y dice que no se ha puesto en una sola piedra, claro, me vino la crisis encima, si no, vamos, estaría ya todo urbanizado, parcelado, vendido y requete vendido, y con la sentencia en contra igualmente. Pero les vino la crisis encima y no pudieron poner un solo ladrillo. El dinero que se ganó de ahí, se enorgullecen ahora de que, mira, el valle se queda igual y el dinero lo tiene el ayuntamiento. Pero bueno, pero vamos a creernos esto. O sea, se va a quedar así la cosa. O sea, vamos a tener el dinero y el valle se va a quedar igual. ¡Ay, qué bien! Lo habéis hecho muy bien. O sea, os habéis gastado 20 millones, 22 millones en un informe. 22 millones de euros os habéis gastado viviendo de un Pai que sabíais que estaba recurrido desde el primer día. Y os habéis gastado, habéis dilapidado esos 22 millones. ¿Cómo devolvemos eso ahora? Es una vergüenza. Estoy indignado. Es una vergüenza lo que habéis hecho. Así yo también gobierno. 2 millones al año. Extras de presupuesto que llovía del Valencia. ¡Hala! A pagar, a contratar, a crear plantilla, a crear grupo, a ganar elecciones.
Y es súper fácil gobernar. Bombo y 2 millones de euros. 2 millones de euros extras. Y no, y dice que ahora ellos no lo harían y además tan contentos que el valle sigue estando igual y tenemos los millones gastados. Claro, esa es la forma de gobernar. Ese es el gobierno responsable. Ese es el gobierno responsable del Partido Popular. Y todo lo han hecho legal. Claro, todo lo han hecho legal, menos el Tribunal Supremo, que dice que todo está mal. O sea, ellos lo han hecho todo muy legal. Pero el Tribunal Supremo, porque desde Salven por Chinos decidimos 3 cosas llevar al Tribunal Supremo, pero había cientos de cosas que podíamos habernos basado. Tú no te vas a basar una sentencia en un recurso en 100 cosas. Llevas 3 y esas 3 las ganamos. Y no había agua. No era el problema. El problema, ni agua para Toch. Sí, no había agua. No había el papelito que tenía que haber. Y sabéis que no estaba. Y por eso lo habéis perdido. Y tampoco, y no solo era el problema del agua. El problema de los lindes. Os habéis saltado la declaración de impacto ambiental que decía que no podíais construir a menos de 100 metros del parque natural. Y da igual, por el egoísmo de sacar metros cuadrados, voy a construir a 25. Pues por eso también lo habéis perdido. Y también lo habéis perdido por adjudicarlo a dedo al litoral del este para sacar más beneficio todavía. No era suficiente. No era suficiente con haber recalificado unos terrenos a unas personas en concreto, a una entidad en concreto, haberle recalificado a dedo. No era suficiente con haberle recalificado a dedo, que eso en cualquier país sería prevaricación como mínimo cohecho. 3.5. Ella ha dicho 4, ¿eh? Sí, pues no era suficiente con eso. Acabo ya. No era suficiente con eso, que además también se lo disteis a dedo del litoral del este. Y os han quitado la razón. Y encima nos han condenado en costas. Pues esas costas, como mínimo, tendríais que tener la vergüenza torera de sacar el dinero y decir que no lo paga el ayuntamiento, que ha sido un empecinamiento del anterior alcalde y lo pagamos nosotros. Por lo menos, ya que nos habéis metido ahí. Muchas gracias. Y perdonad el indignado. Palabras, ciudadanos. Compromís, Rafa. Bueno, buenas tardes para todos. Yo, la veritat que em quedo les paraules de la portavoz del PP quan diu que avui en dia no farien aquest pai de porcinos i per això es dono les gràcies al Partit Popular de Ribagorça, perquè la veritat em lleva un pes de damunt el pensar que què podria passar si tornaren a governar. Gràcies. Sí, nosaltres, a veure, des de l'equip de govern, evidentment, felicitem si és que ara és de veres el que estàs dient, de que te fiques a favor de la majoria que representem tots, en el sentit de que no volien que es tocara aquest espai públic, que per, bueno, públic és privat, però que per a nosaltres té moltíssima importància. Entonces, te felicitem per això, però no podem negar que algú ha estat 10 anys en contra totalment, o sigui, en contra, vosaltres digueu que teníeu a favor del poble, però a favor del poble en el sentit dels vots, no en el sentit de que, no, clarament no, perquè encara que els vots, no, jo, perdona José Vicente, però te dic que no segur, perquè sí que la majoria de la ciutadania estava en contra del pai de Porcino. I vosaltres, és una interpretació exactament igual que la que feu vosaltres. Vosaltres digueu, o digueu en el seu moment, que teníeu una enquesta, que s'havia fet una consulta popular, que mai en la vida havíeu demostrat. Nosaltres al final, per lo menos, sí que hem demostrat que les sentències han donat la raó. I aquesta és la diferència, les sentències donen la raó. I és de veres perquè, a més, ara vosaltres afegiu. I això és important, o sigui que enhorabona de veres, enhorabona per tornar arrere en el pas i protegir, perquè veurem si es protegís o no, però ficar-se a favor de la majoria de la ciutadania. Gràcies. Paraules, Partit Popular. A veure, quan he manifestat antes que en el 2005 això ho duguem endavant perquè pensàvem que era bo per a Ribagorça, ara mateix seguim pensant
que en ese momento era va operar Ribarrocha. Si algú li sorprèn que en el 2015 ara sigan digant que ara evidentment no mos cabria un tipus d'actuació aixina, vull dir, pues com de la mateixa manera que ara si vinguera un pai com Masia de Traver, pues segurament diríem on anem ara, no? En ese número de vivendes. O vinguera, no sé, entre Naranjos, Rubén, donde vives tú, pues diríamos, ostras, pues on anem ara, no? Ese es la diferència del moment. És el que hem volgut dir, la diferència del moment. ¿Vale? Ara reconeguem que després de 10 anys, perquè això, per la crisi que no ha tirat avant, per moltes raons, vull dir, ara arriba un moment i la situació actual, evidentment una actuació d'aquest tipus, que pensem que és bo que la ciutat esportiva del València estiga en Ribarrocha, i això seguim pensant-ho ara mateix, no podria anar acompanyat d'aquest número de vivendes. Jo crec que això és molt raonable que ho diguem ara. Com també seguim pensant que en aquests moments, vull dir, la via que mos cap per executar aquesta sentència és obrir una línia de diàleg. Vull dir, així n'hi ha molts factors, moltes institucions afectades. Som l'Ajuntament de Ribarrocha, és el València, és la Generalitat, són els propietaris. I jo crec que ara per això m'he oferit al senyor alcalde, vull dir, perquè això n'hi ha que donar-li jo crec que una eixida. I ara jo crec que és no trencar i dir no a això i res més, sinó obrir una línia de diàleg a veure quina és la millor solució i des d'ací que és el que ens convé defensar els interessos sempre de Ribarrocha. Si pregunten ara si vostès estem d'acord nosaltres amb vostès, en què no... Vosaltres, ara, ojalà vinguera la ciutat esportiva Ribarrocha. Sí, la volem i, a més, creguem que seria bo inclús intentar-ho. Acompanyar d'una actuació urbanística i cina? No. Això és el que jo vull dir abans. I sí que m'agradaria saber si l'Ajuntament està dispost pues, a prendre aquesta iniciativa. Això sí que ens agradaria saber-ho. Gràcies. Paraules. Ribarrocha pot, Rubén. Sí, yo no sé dónde vive la portavoz de Popular, ni me interesa. No lo sé, ni me interesa. Yo le puedo decir que este señor, este concejal, si se puede llamar señor, no me interesa ese título, pero se compró una parcela en una zona urbanizable, urbanizada, con todas las dotaciones, y la compró, la construyó. Bueno, no sé a qué venía eso, ¿vale? Porque parece, por otras intervenciones, que yo haya destrozado un parque natural o algo por vivir en una urbanización, como viven, por cierto, la mitad de los ciudadanos de este pueblo. La mitad de los ciudadanos de este pueblo. Y no se trataría de hacer una masía de traver. Yo no sé si... Es que la gente no acaba de entender que eran 2.700 viviendas. Son 3 veces y medio masía de traver, ¿vale? Lo que tenían ustedes programados ahí. 3 veces y medio. Y sin agua. Y no había agua. Ahora por lo tanto... Por lo tanto, nosotros, en cuanto al acatamiento de la sentencia, por supuesto, vamos a estar a favor, no puede ser de otra manera. Y yo creo que esto nos sirva de experiencia, con este tema se va a seguir hablando en el pleno y nos reservamos para después el resto de cosas que tenemos que decir. Muchas gracias. ¿Paraules? ¿Rafa? Bueno, pues yo acabar, abrir el to de la portavoz del Partido Popular, de la intervención y de la... de l'oferiment pues que en aquest tema en concret almenys estic al costat de l'Ajuntament, que és el que interessa per al poble. Estic convençut que tant el Partit Popular com tots els partits ho faran des de la responsabilitat i serietat, que és molt important, i dir que bueno, alguna cosa tenim que dir al respecte, perquè efectivament la portaveu diria que bueno, que era una bona operació en el moment i que ara no és tan bona, però el nom de Ribarrocha no ha aparegut precisament per a bé en aquesta operació. Sempre ha aparegut per a mal. Ha aparegut des del moment que vostès clarament en un personatge, i dic personatge, especulador i ara processat com Juan Soler, adoptaren acords en València, adoptaren molt important per a la cultura del poble sense consensuar ningú del poble. Des d'ahir es comença el primer error. I a partir d'ahir el segon va ser que aquells que vostè està impactant en València digué que era un pelotazo urbanístico. Però digué, sí, senyor Corrigente, jo sé que està vingut a la cabota. És que ho digué, que era un insult al poble de Ribarrocha.
que una persona de estas características diera que es un pelotazo que estaba riéndose. Y si ven la cronología, cal dir, y que coste el acta, que las sentencias son demoledores. Las sentencias del TSEC, las sentencias del Tribunal Superior de Justicia. Primera, guanyar per Sabem, que vull felicitar a Sabem, a la gent que l'ha recolzat, als biòlegs i a tota una feina que han fet darrere, val? Vull felicitar en nom de tots, val? Ha sigut demoledora. Demoledora del TSJ i, a més, demoledora del Suprem, perquè vostès no contents recurrint en la sentència. I els han condenat, ens han condenat a tots els vins a pagar les costes. I el Suprem és demoledor. A dir les paraules, clarament, Rafa, diu la sentència que Ribarroja, el Junyer Ribarroja era sedicente, ¿vale? En fi, també són tremendes. Un Tribunal Suprem, màxima òrgano jurisdiccional de l'Estat i postal constitucional. Per tant, és tema molt seriós el que ha passat, molt seriós. ¿Vale? Jo volia dir-los a tots, de dicha seriedad, que les tres coses, com bé han dit, que se carrega, són allò que diem des de l'any 2005 els partits polítics. En aquell moment estava Esquerra Unida i el TSP, després incorporar ells. I el mateix que diuen les al·legacions inicials, se ho ha carregat el Tribunal Suprem. El tema de l'informe de confederació, que això ho ha tallat, salvem, el tema de no fer un concurs públic en base a les directives europees i clarament el tema de no respectar els 5-6 metres, 100 metres que vostès feien, 25 que deixaren respecte a les rodanes. I cal recordar que hi anaven finques de 5 altures i àtic, perquè la gent se'n recorda del que estem parlant. Una barbaritat urbanística de tot el món. Per tant, jo crec, agrair, passem pàgina, en el sentit de que, bueno, anem a veure què va passar, i després n'hi ha més punts, jo només traslladar-los com a alcalde de Ribarroja, que anem a defensar els interessos de Ribarroja, tots els interessos, i que a més va haver claritat en tot, no pot ser també. Però els interessos de Ribarroja van estar per damunt de qualsevol interès particular, partidista o de qualsevol altre negoci d'especuladors que vulguin rodar per això. És una època nova i per tant, en aquest sentit, jo crec que el poble ha d'estar content perquè aquestes 3.000 vivendes que han de fer-se és una barbaritat molt important. I també, en aquest sentit, aquesta rectificació que ha fet el particular, crec que també és bo que s'hagi reconegut en el ple en el sentit que avui no ho faria. Jo crec que això també ajuda al futur si així tots estem d'acord. Per tant, passem a votació. Era d'anar a compte, no? A votar, vots a favor? Molt bé, doncs per unanimitat s'aprova aquest punt. Moltes gràcies.